es diu Xiqueta de vent. I bé, no va dedicat precisament a una xiqueta, sinó ja a una persona adulta que per circumstàncies de la vida arriba a ocupar càrrecs importants, càrrecs de poder. Però jo titulé així el poema Xiqueta de vent. Diu: perillosament t'ha endreçat la vida com una planta artificial, xiqueta de vent, peça d'un escacs i d'una societat limitada. Ansiosament has pujat al cel del buit més esperpèntic. Has après a manar sense un curs d'autoestima previ. Astutament has obtingut privilegis que no tenen els petits déus que de vegades t'elogien amb un somriure macabre. Lentament cau la màscara del teu rostre i et quedes nua i sense seguretat social. I t'estires els cabells i et preguntes què passa. Tristament t'abandona la vida, xiqueta de vent que no hi fores mirallet opac d'un horitzó tèrbol, titella esquinçat, parany d'aigua. Absurdament, ningú no et recorda, la lluna et gira la cara, però tu no plores, xiqueta de vent, t'han controlat les llàgrimes.